Hola, què tal? Benvinguts a un nou Molt Personal. Nosaltres avui volem conèixer un manresà. Es diu en Josep Maria Herbs, el saludem. Josep Maria, benvingut al nostre programa. Hola, moltes gràcies. Gràcies per ser avui aquí. El Josep Maria és expert en comunicació cultural i màrqueting, en oci cultural, en oci de cultura i grans marques. És membre també, entre d'altres, del Consell Assessor del Georges Méliès Institut d'Orly. Tot això ja ho anirem desgranant. Com es defineix, però, en Josep Maria? Com et definiries? De fet, professionalment, la meva experiència el que fa és portar-me a fer projectes que siguin capaços de treure gent. Per això se'ns contracta, bàsicament. Jo dirigeixo una empresa que està especialitzada en això. Que és Play Media. Que és Play Media. Ara en parlarem, també. Independentment de coses que jo puc fer per conferències, coses que es poden fer, classes a universitats, col·laboracions amb instituts públics, sobretot de caràcter internacional. Però bàsicament l'especialitat és què fer en algun lloc perquè hi vagi gent. Per atreure gent. Bàsicament. També en parlarem de tots aquests projectes perquè ja veuran que en Josep Maria i Play Media han fet projectes a nivell internacional, treballen pel Vaticà, els hi demanarem sí. Què és això també, que ens ho expliqui, com és treballar doncs, pel Vaticà. En Josep Maria va començar treballant estudiant a l'Escola Massana, que també és un referent, no, Josep Maria? Sí, encara, i en el seu moment era una escola de referència internacional en el món del disseny. Jo recordo perfectament a la classe de ser 7 o 8 catalans i els demés tots de fora. I allà vaig estudiar disseny de producte, encara que després vaig anar fent altres coses, diguéssim, però la meva formació bàsica era de disseny de producte. Ja, fa uns anys ja d'això. S'hi passen de pressa. Sí, sí. La idea ja era dedicar-se, és a dir, ja tenia molt clar el que es volia dedicar, fer. Què va, en aquell moment jo sabia que volia fer disseny de producte, especialitzar-me en algun tipus de producte, jo tenia una especial debilitat en aquell moment pels cotxes, però de seguida vaig veure que de dissenyadors de producte n'hi havia molts, que de dissenyadors gràfics n'hi havia molts, que d'arquitectes n'hi havia molts, i vaig començar a pensar que potser començar a aprendre i absorbir de cada una de les diferents especialitats em creava un espai singular que ningú omplia. O sigui, algú... I buscar una cosa nova? Sí. En aquell moment va ser dir, vaig a fer alguna cosa que normalment la gent no fa, que és poder tocar tots aquests pals i d'aquí treure'n alguna cosa nova. Però en cap cas res vinculat en aquell moment, per descomptat, res vinculat ni amb el patrimoni, ni amb el turisme, ni amb la cultura, ni amb l'oci. Era, buscar la manera de generar i crear nous productes. El Josep Maria Herbs és director general de Play Media. Què és Play Media? Play Media és una empresa que neix aquí a Manresa, el 2002. És una empresa que està especialitzada en dissenyar i construir espais per atraure visitants. Així, en termes molt generals. De fet, nosaltres diem que estem a mig camí entre l'arquitectura i el màrqueting. I ens contracten des d'hospitals fins a parcs temàtics, fins a passant per santuaris, grans empreses o gent que vol obrir botigues o hotels, que bàsicament sempre t'acaben dient el mateix. Escolta, jo el que vull és que vingui molta gent. Vull que facis alguna cosa aquí que faci que vingui molta gent. Llavors, en aquest sentit, l'empresa és peculiar, perquè, clar, a dintre hi ha des d'arquitectes fins a experts en pedagogia, hi ha dissenyadors, hi ha músics, hi ha enginyers audiovisuals, llavors tots treballant per fer aquest tipus de coses. I com es fa perquè vingui gent? per atraure aquesta gent o depèn de cada un de les persones, les empreses que contracta Play Media? Perquè, clar, cadascú és diferent. Sí. És el mateix fer venir algú, no? Sí. Per exemple, en una església, per exemple, o en un santuari, que també que ara ho veurem, sí. O un hotel. Sí, evidentment. Hi ha una de les coses que és molt important i que a vegades els clients els d'entrada costa, que és de dir, escolta, no és el mateix fer venir gent, per exemple, a Manresa, que fer venir gent a Medellín o que fer venir gent a Berlín, i un cop dit això, no és el mateix a Berlín fer venir gent a dintre d'una església, fer venir gent en un restaurant o fer venir gent en una botiga. Uh-huh. I tampoc no és el mateix una botiga d'un barri de Berlín que una botiga d'un altre barri de Berlín. Llavors, com fer venir gent s'estudia cas a cas,
i a cada casa li busca una sortida diferent. Per exemple, hi ha hagut gent que ens ha vist projectes nostres que són projectes molt tecnològics, molt audiovisuals, molt amb realitats virtuals i coses així, i ens diuen, vosaltres sou una empresa tecnològica. Diem, no som una empresa tecnològica. Hem fet espais, hem creat projectes que eren espais completament neutres amb una peça petita i una llumeta i ja estava. I és que sou arquitectes. No, el que passa és que cada projecte demandava d'una cosa diferent. En tot cas, el que sí que nosaltres fem, a diferència del que podria ser un estudi d'arquitectura o el que podria ser una agència de comunicació, és que nosaltres fem un estudi previ del grup Diana, al qual ens anem a dirigir, no? Nosaltres si estem treballant pel Vaticà o estem treballant per la Basílica de Guadalupe, primer el que fem és un estudi, és què és el que vol la gent que vol anar en aquest lloc. O què és el que vol, o què és el que li agradaria, o que la gent li agradaria trobar en un lloc així, que és diferent. Tu pots no voler-hi anar, però si saps que hi ha tal cosa, potser sí, no? Doncs primer fem aquest estudi, i a partir d'aquest estudi és quan a darrere hi entra el departament de disseny. No és entrar i, bueno, farem un espai més o menys maco, més o menys espectacular, sinó que el primer que hem de fer és saber a qui ens dirigim, què és el que volen, o què és el que no saben que volen, però que nosaltres els hi oferirem perquè vulguin. I tot això plasmar-ho en un espai que l'objectiu final seria que si aquest espai fos buit de contingut i volguéssim voler anar igual. O sigui, una vegada un client mexicà ens va demanar que el portéssim per al lloc més comercial de Barcelona, i el vam estar passejant amunt i avall, Passeig de Gràcia, amunt i avall, amunt i avall. I quan ja estàvem cansats, anem a fer un cafè, parlem, i aquest home que ens va contractar per fer una cadena de botigues allà a Mèxic ens deia, mireu, les botigues del Passeig de Gràcia són totes iguals, ens va dir. Diu, n'hi ha de més maques, de més lletges, de més grans, de més petites, l'arquitecte és més bo, més dolent, s'han gastat més o menys cèntims. Diu, jo el que vull de vosaltres és que em feu alguna cosa que la gent anant pel carrer diguin, i perdó l'expressió, hòstia, aquí vull entrar. Diu, jo ja tinc un producte lo suficientment bo com perquè quan trobin el producte o me'l vulguin comprar, però el primer que vull és que vulguin entrar. I nosaltres li vam afegir, i un cop entrat, l'objectiu final dels nostres projectes sempre, sempre, sempre és convertir ambaixadors. O sigui, és atraure gent per retornar ambaixadors de la marca. O sigui, aquesta gent sortida i digui, he anat a un lloc que hi hauries d'anar. Quan tu arribes a casa i estàs menjant amb el cunyat i li dius, escolta, si vas anar al lloc... L'altre dia vaig anar... Vés-hi, perquè tal cosa, doncs aquest és l'objectiu final, és aquest. Ara veiem imatges del que s'ha fet, del que heu fet Play Media al santuari de Torre Ciudad. De Torre Ciudad. Com arriba, també, és a dir, què és el que... Com veu crear? Aquí hi ha imatges, per exemple, de Manresa. Quan vam veure el making of, vam dir, ui, això és el carrer Guimarà, el passeig... Sí, això és una debilitat meva, jo m'estimo Manresa en bogeria, i d'alguna manera o altra intento que Manresa aparegui en els nostres projectes, sempre d'alguna manera o d'una altra. O bé per pròpia representació, no? O sigui, quan es presenten a mi m'agrada que diguin que soc de Manresa, encara que jo fa molts anys que visc a Santpedor, perquè la família de la meva mare és de Santpedor i jo de molt petit ja hi vaig anar, però sempre intentem, o intento jo, perquè clar, a l'empresa hi ha molta gent, però diguéssim, el que té un punt més alt de decisió sóc jo, doncs intento sempre colar alguna cosa de Manresa perquè... Ben fet. Sí, perquè vagi apareixent. I aquí, en aquest cas, es va gravar una part dels audiovisuals, es van gravar aquí al passeig, al carrer Guimarà, i al Parc de l'Agulla també. Clar, el públic que va, per exemple, al santuari de Torre Ciudad també és molt específic, sí, no? Sí, és molt específic i a diferència del que es podria pensar la gent... Fixeu-vos que una de les coses que té de treballar pel món de la fe, perquè ens entenguem, és que, primer de tot, és que t'ajuda que et caiguin molts estereotips. Molts estereotips. O sigui, la gent tendim a estereotipar aquest sector, aquell sector i aquell altre sector, i llavors treballar pel món de la fe, projectes vinculats al Vaticà, projectes vinculats a l'Opus Dei, Torre Ciudad és un santuari de l'Opus Dei, doncs t'ajuda a que et caiguin segons quin tipus d'estereotips. Per exemple, l'Antonio Quintana, que era el director del projecte de Torre Ciudad, en cap moment, a mi particularment, em va demanar si jo tenia fe o no en tenia. En cap moment. És més, ell
em va dir, diu, mira, diu, aquí venen 250.000 persones l'any, us contractem a vosaltres perquè en vinguin 500.000. Aquestes 250.000 persones que volem que vinguin, no volem que siguin de l'Opus Dei. Les de l'Opus Dei ja venen. Nosaltres el que volem és que vingui gent creient, no creient, ateus, musulmans, jueus, és igual, però que vinguin gent a conèixer, no per adoctrinar, sinó a conèixer el que estem fent, quin és el nostre missatge, i que d'aquí en treguin les seves conclusions. I aquest era l'objectiu, a diferència de que molts podrien pensar, no, és que, no, no, la situació era aquesta, és més, ha estat un dels clients amb els quals hem treballat més bé, per el cert grau de llibertat que ens donaven a l'hora de generar contingut, molt més que amb altres institucions, que sembla que han de ser més progressistes i t'han de deixar més màniga. I fins i tot hi havia coses, diguéssim, que tocaven molt el moll de l'os, no? Quan els diem, escolta, farem això, farem allò, i hi havia coses que rascaven, no? Que diuen, hombre, però esto... I sí, sí, fia't de mi, perquè... I en aquest sentit hem treballat molt bé, i de fet està sent un èxit aclaparador, malgrat el Covid. Uh-huh. Vull dir, tenen, malgrat el Covid, que no hi podien anar, tenen el mateix número de visitants que l'any passat, o sigui, per tant, han doblat. Llavors, estem molt contents amb aquest projecte. El Josep Maria ha fet també fer referència a aquest centre de visitants de Virgen de Guadalupe, a Mèxic. Què s'hi va fer allà? Sí. A Mèxic tenen... la Basílica de Guadalupe és una basílica molt peculiar. Són 20 milions i mig de visitants l'any. Res, 4. Sí, sí. Sí. És, quan a nosaltres que venim de Catalunya ens donen aquests números, ens esgarrifem, i sobretot quan vas allà els dies de la Verge i veus aquelles riuades ingents de persones que van allà, doncs t'esgarrifes, no? Allà tenen una cosa que se'n diu la Plaza Mariana, on hi tenen dos edificis que els va donar el Carlos Slim, dos edificis de 5.000 metres quadrats, i a través d'un projecte del Vaticà feia temps que s'estava buscant un estudi d'arquitectura, una agència de comunicació, algú que en un d'aquests espais hi fes alguna cosa per poder donar una altra vegada, no? Explicar quin era el producte, en aquest cas. El producte és la fe, però no deixa de ser un producte, de la manera que nosaltres ens ho mirem. No que s'ho miren ells, evidentment, sinó que nosaltres ens ho mirem. Era donar a conèixer aquest producte i, diguéssim, gestionar aquestes arribades de gent, no? I llavors van estar passant per allà, doncs això, un grapat d'estudis, i no acabaven de trobar el què, fins que d'una manera tangencial van venir a parar a nosaltres. Una persona mexicana que havia vist els nostres projectes els va parlar de nosaltres, i un dia vam rebre una trucada i ens van dir, escolta, sabem dels vostres projectes, ens agradaria que vinguéssiu. I sí, sí, va ser així. D'un dia per l'altre, vull dir, a més va ser una trucada del director general de comunicació de la Basílica, i va dir, podríeu venir demà? I demà, un moment que ho mirem. Sí, demà a Ciutat de Mèxic, diu, sí, sí, és que demà hi ha aquí un comitè de gent del Vaticà i tal, i ens interessaria. I sí, sí, vam agafar un avió i ens vam plantar l'endemà allà, i a partir d'aquí van començar les converses. Llavors nosaltres el que hem fet allà ha sigut el projecte executiu del que serà el centre de visitants de la Basílica de Guadalupe. És un projecte que ha passat per diferents... Aquests projectes no es fan mai ben bé per la Basílica, sinó que són... O sigui, el Vaticà té com una mena d'associacions paral·leles, que són les que gestionen aquests projectes. Llavors, en aquest cas, aquestes associacions havien decidit de que volien crear uns projectes per gestionar tota la gent en els llocs més emblemàtics de la fe cristiana, que és Aparecida, Brasil, Guadalupe, Mèxic, Częstochowa, Polònia, Fàtima, Lourdes i Nazaret. I llavors aquesta associació, que en aquest cas és franco-italiana, el que fa és contracta a una empresa, que en aquest cas vam ser nosaltres, tots els seleccionats, no sé quantes n'hi havia, però no sé, desenes en tot el món. Moltíssimes. Sí. I ens van seleccionar nosaltres, i llavors el nostre projecte va passar d'aquí, va passar a França. A França el va aprovar l'associació, que és una associació on hi ha des de laics fins a cardenals, diguéssim. Això va anar a Mèxic, ho va aprovar el cardenal de Mèxic, i llavors això va anar a Roma,
a posar el segell del Vaticà. Quin viatge! Sí. Sí, un recorregut molt llarg, un projecte molt llarg. Llavors, un cop ja tenen el segell del Vaticà, llavors és quan comencen a buscar fons per desenvolupar el projecte, per executar-lo, i ara estan en aquesta fase. I amb ells hem fet, dels 5 que volen fer, han començat a executar-ne, bueno, a tirar endavant-ne 3, i els 3 els hem estat fent nosaltres. Estem a Mèxic, a Nazaret, a Israel, a Mèxic, Nazaret, a Israel i a Polònia. I a Aparecida, a Brasil. I bueno, i amb això estem. Molt bé. Aquests són els projectes de, com deia el Josep Maria, de fe, no? Que, sí. Però també d'altres, no? Perquè hi ha experiències pediàtriques, que també heu dissenyat, sí, una sala d'urgències pediàtriques, sí, experiències musicals, tecnològiques, vull dir, clar, moltíssimes, eh? No, sí, només... Sí, sí. Diguéssim que per sort per nosaltres, l'arribada de projectes és diversa, perquè bàsicament el que es veu és això, que el que interessa és fer anar gent als llocs, interessa que aquesta gent surti contenta i interessa crear marca, no? I això tant es dona amb una empresa privada que pot tenir un producte, i per exemple és molt típic el cas de les cerveseres, no? El Heineken Experience, no? Sí, uh-huh. Heineken Experience té 550.000 visitants l'any, que paguen $15 l'entrada, em sembla. Però la Guinness té 1,5 milions, i la Sapporo Japón té 2.700. Tota aquesta gent que van allà, a part de deixar una pasta a l'entrada, quan surten d'allà el primer que fan és comprar una Heineken quan van a un bar, no? Els espais aquests són autogestionats, amb pocs mesos queden capitalitzats, o sigui, creen un espai d'aquests, es gasten 4, 3, 2, 6, 8, 1 milió d'euros, però és que en 8 mesos amb entrades ja han cobert, i a partir d'aquí tot és publicitat, publicitat, publicitat. Això també pot passar en un hospital. En un hospital, en aquell cas, que ens van demanar una sala d'urgències pediàtriques, el briefing era molt senzill i complicat a la vegada. Era dir, mira, escolta, els nens venen aquí, estan 20, 25, 30 minuts, malalts, òbviament, és urgències, es van posant nerviosos. Quan entren a box, estan tan nerviosos que el metge només el toca i ja ploren. Això quan un no passa res, però quan el metge porta 5 hores tocant nens que ploren a la primera, l'estat d'estrès del metge també és molt important. Llavors, el que es tracta és de fer que aquests nens, d'alguna manera o altra, entrin a box més tranquils, o sigui, que s'aïllin de l'efecte hospital, i, per tant, el metge estarà molt més relaxat i podrà treballar molt més bé, i, per tant, com que el metge podrà treballar molt més bé i els nens estaran molt més bé, quan tu surtis i arribis a casa, com que això no deixa de ser un hospital privat, vulguis o no, si tu et diuen, escolta, si has d'anar entre aquí i aquí, on aniràs? Home, posa allà, perquè és que... El nen està molt més tranquil. El nen està molt més bé, i tot ha anat fantàsticament bé. I això es dona, doncs, en àmbits molt transversals, molt transversals. Això que comentaves de l'espectacle, això és una cosa que ens va arribar de Sud-àfrica, que és d'una gent que volen fer una mena de Cirque du Soleil, però en vez de vinculat al circ, vinculat a la dansa. I en aquest cas va ser no un projecte per atraure gent, sinó que el que ens van demanar a nosaltres era muntar, diguéssim, ells i mi, nosaltres sabem ballar, tenim la música, però ens falta l'entorn, no? Com pot ser aquest entorn? Què pot passar aquí que la gent faci uau? Doncs ens van demanar això. Mm-hmm. Com, clar, però són molts projectes d'interès. Estem parlant d'una empresa, doncs, que neix a Manresa, potser, sí, no? Sí. Però clar, estem parlant d'un munt de projectes internacionals. Per tant, vol dir feina molt ben feta, que ha fet això, que sí, també ha fet atreure tots aquests projectes que venen d'arreu del món. Sí, aquest boca-orella que deies, no? Sí. Aquest efecte de treure la gent. Sí, sí. La sort que hem tingut fins ara és que Play Media com a tal no ha generat mai una labor de comunicació en quant a anar a buscar, a oferir-se, sinó que ens han arribat projectes i ens arriben a projectes a través, òbviament, de concursos públics. És a dir, localitzem un concurs públic, analitzem si ens interessa o no participar-hi i, en tot cas, hi participem i el podem guanyar o el podem perdre com qualsevol altre, evidentment. I altres projectes arriben també molt a través, per exemple, de conferències. Ara amb el Covid no, però
però a mi personalment em criden molt per donar conferències, sobretot a Llatinoamèrica o Àsia, i llavors tu vas a Medellín, dones una conferència on hi ha 400 persones i és relativament fàcil on hi hagi una persona allà que t'escolti i que digui, ostres, pues, m'agrada, no? És interessant això que dius, jo tinc un projecte, m'agradaria parlar amb tu. Llavors, són dues maneres de que arribin els nostres projectes i sobretot, és que la gent els veu. Per exemple, els mexicans, quan ens van demanar això, et van dir, bueno, però què heu fet? I vosaltres en el món de l'Església, però nosaltres llavors encara no havíem fet res. I li vam dir, bueno, hem fet una cosa molt petita, molt petita, molt petita, a Montserrat, un centre de visitants a Montserrat, l'hem d'anar a veure. Mm. I, o sigui, és a través de veure les nostres feines que ens han anat arribant. De fet, ara he guanyat el premi per dissenyar el Centre d'Innovació i Multimèdia de la Bicicleta d'Andorra la Vella. No? Sí, això és molt recent. Sí, això és de fa 10 dies i estem encantats de la vida. Estem molt contents perquè, bueno, un projecte a Andorra, és el primer projecte que tenim a Andorra, al costat de casa, i és un projecte molt xulo, és un projecte de país. O sigui, no només es tracta de fer un museu, sinó que volen convertir això. De fet, la nostra proposta passava per decodificar, diguéssim, el museu i convertir-lo en una altra cosa que no fos exactament un museu, sinó que fos una cosa molt més, perquè Andorra d'alguna manera o altra s'està convertint i vol ajudar a potenciar el món de la bicicleta. Els estan arribant molts ciclistes internacionals que per l'orografia es volen entrenar allà, és un país, diguéssim, que va molt bé. Llavors hi va haver un senyor que tenia una col·lecció molt important de bicicletes i va dir, bueno, jo faré una donació al govern, i el primer que va fer el govern és, bueno, traurem un museu. Vam fer una proposta, nosaltres vam fer la nostra aposta, vam dir, escolta, creiem que això no ha de ser un museu, sinó que ha de ser algú més, i, bueno, i vam guanyar el concurs. I res, adjudicat, res, ara fa... Queda fa molts pocs dies. Sí, sí, 10 dies justets. Ara tot just estem començant a treballar-hi. Clar, tot això ha canviat molt. Abans anaves a visitar, per exemple, no ho sé, un monestir, miraves el monestir i marxaves, no? Sí. Anaves a mirar qualsevol cosa, ho veies, un museu, marxaves, sí. No? Però ara tot això és el que ha canviat, no? Que sí. Tothom busca aquestes experiències úniques i personals, que de fet aquí al territori, per exemple, també en tenim, eh? Però sí. Això ha canviat moltíssim en els... ajudant-nos a tecnologies, no? El que deia el Josep Maria, som arquitectes, però també som moltes més coses, no? Sí. Tot això és el que busquem ara quan anem a un lloc, per exemple. Sí, sí, sí. I més que ho buscarem. I més que ho buscarem. Jo m'agrada explicar que deu fer un any o una cosa així, vaig estar reunit amb un alt directiu d'una gran companyia, que tampoc no ve el cas ara, d'una molt gran companyia, diguéssim, a Estats Units, que em deia, diu, mira, diu, nosaltres hem començat a vendre online d'una manera exponencial, o sigui, venen bambes, diguéssim, i bueno, hem crescut, i hem hagut de deixar de fer, bueno, deixem de fer anuncis a la tele, de fet, cada cop, si t'hi fixes, sortim menys a la tele. I ens en vam adonar que aquesta pujada passava de ser una pujada que, en vez de tenir una pujada així, doncs feia una miqueta de curva, i ho vam fer analitzar, i ens vam adonar que els nostres clients deixaven de tenir l'experiència de marca a les nostres botigues, i per tant això repercutia a les vendes online. Amb la qual cosa, el que estem fent són botigues on la gent tingui una experiència, però no per comprar la botiga és totalment deficitària. O volem que la gent vagi a la botiga per tenir l'experiència a la botiga i perquè surti i compri online. O des de la mateixa botiga compri online. Llavors, les botigues passen a ser anuncis... Aparadors, anuncis dels propis productes on a la gent li ha de passar coses. I llavors aquí és on nosaltres entrem, en fer aquest tipus de projectes on la gent vagi allà, passi alguna cosa, quedi tan encantada del producte que digui, bueno, jo doncs ara surto i el compro, no? Uh-huh. El Josep Maria, com hi té on començar, ell és consultor del Georges Méliès Institut de París. Sí. Sí. Què hi fan, Josep Maria? I què és aquest, sí, aquest institut? Tothom coneix la figura d'en Georges Méliès. D'en Georges Méliès, sí. Jo a França pertanyo a dues institucions, bueno, i col·laboro, diguéssim. Una és el Georges Méliès Institut i l'altra és el OHM. L'OHM és una mena de fundació que vincula tot el món de l'art amb el món de l'empresa. Es dediquen a buscar, bàsicament, connexions entre el món de la música, el món del ball, el món de l'escultura i l'empresa, i busquen sinergies, busquen manera de fer projectes conjuntament, des de projectes, jo et diria, psicològics, no? És a dir, escolta,
treballadors que a través de la música els ajuden a no sé què, fins a muntar exposicions, no? Una cosa així. I el Georges Méliès, doncs, va ser també un... Bueno, aquelles coses, un dia em van trucar, em van demanar si volia donar una conferència allà al Georges Méliès, i vaig anar. Vaig donar una conferència, cap de poc temps em van demanar si em podia fer una altra, llavors una altra, i quan em portava 4 o 5, el Frank Petitá, que és el director de l'institut, que és un tio encantador i molt, molt llest, em va dir, escolta, mira, jo aquí tinc un grapat de gent, no?, que seleccionats per mi, que m'assessoren, sobre... t'interessaria? I dic, home, dic, i tant, a vosaltres em convides. Vull dir, és una cosa que a mi m'agrada molt, a més tinc molt bona relació amb ell, m'agrada molt estar en contacte amb els xavals. El 70% d'aquests nanos que surten d'allà acaben treballant a Pixar o a Disney, o sigui, i veus com treballen i és que al·lucines, no? És increïble i m'agrada molt estar en contacte amb els xavals i formar part d'una institució d'aquestes està molt bé, a part que et dona un prestigi. De peles no en dona, però et dona un prestigi perquè és un institut realment bo i potent a Europa, llavors, bueno... I estic per allà. Perquè el Josep Maria fa això a banda, no?, que els ha explicat, professor de la universitat, màsters, conferències. D'on treus el temps? O d'on treu el temps el Josep Maria per fer tot això, eh? Sí, bueno, aviam, a la universitat són coses puntuals, eh? Vull dir, no, jo no soc titular de cap assignatura ni res, però he col·laborat i col·laboro amb diferents màsters, amb màsters de gestió de patrimoni, màsters de comunicació, màsters de disseny. Lo de les conferències, és el que comentava abans, lo de les conferències... Tampoc no m'ho havia creat, no hi havia pensat mai, fins que un dia et conviden un altre, llavors un altre, i així ens vas fent. I te n'acabes adonant que és una cosa que et funciona molt bé per atraure projectes, per una altra banda, et funciona molt bé per viatjar, conèixer gent, veure llocs que normalment la gent no pot veure, conèixer països i també situar-te. Al final, a nivell particular, jo faig d'assessor per administracions públiques, llavors també és molt bo situar-te, no? Vull dir, i dir, escolta, què passarà després de... No? Ara la pregunta és què passarà després del Covid, no? Què passarà després de no sé què, o què fer a Manresa, o què fer a Santa Perpètua la Moguda, no? Llavors, el fet de fer les conferències, pues, m'ajuda això. I el temps, pues, el temps és... Gestiona. No, sí, rascar tant com puguis i ja està, poca cosa més. Josep Maria, moltes gràcies. Avui doncs, hem volgut conèixer la figura del Josep Maria, però també de ple medi tots aquests projectes doncs, que es fan molts internacionals i que, no?, d'aquesta empresa doncs, nascuda a Manresa. Josep Maria, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres pel temps. I fins la propera. Fins la propera. Adéu-siau. I nosaltres, que la setmana vinent, tornem amb un nou molt personal. Adéu-siau.